Barcelona, que té àmbit a tota Europa, que es diu Associació Reial Acadèmia Europea de Doctors. Real Acadèmia Europea de Doctors. Aquesta associació, com diu el nom, agrupa els que tenen grau de doctor, sigui de medicina, sigui d'arquitectura, sigui de física, sigui de química, sigui de tot això. Però no tots. És una associació que fa selecció. Per tant, hi ha els millors. Els millors de tots els doctors són seleccionats amb molta cura i si tenen l'alçada suficient i la profunditat d'estudis i la dedicació que ells creuen, formen part d'aquesta Acadèmia Reial Europea. Per tant, no qualsevol es fica aquí. Estan mesurats i avançats. Aquest club de savis, molts d'ells són premis de diferents branques de la ciència, i la finalitat quina és? La finalitat és que de tant en tant es reuneixen i miren els problemes que hi ha en el món, consultats per polítics o per gent normal, que els demanen que investiguin un punt concret. Llavors aquesta gent, diferents àrees i estudiosos i entesos, miren això i ajuden en aquest punt de la societat. Crec que la idea està molt bé, són gent molt preparada, molt entesa, i en aquest moment sentim que si podíem fer com un ressò de la primera lectura, que també ens fa ressò de l'Evangeli, que estem en un moment en què el poble que vivia a les fosques necessita llums, que hi hagi gent preparadíssima que faci això, s'ha de fer. El curiós del cas és que Jesús, quan elegeix els seus col·laboradors, no segueix aquest mateix criteri. No és que estigui en contra de tot això, però els que ell elegeix, avui veieu en un text evangèlic com elegeix, són gent, pescadors, pecadors, gent de classe baixa. I fins i tot ell dirà un text que està sobre l'Evangeli de Sant Mateu, on es reparteixo ara sabent el cel i la terra, perquè heu amagat això als savis i entesos i l'heu revelat als senzills. Per tant, ell escull no els savis i entesos, sinó els pobres. Els pobres, els que no ho saben. I això és important. No simplement els escull ell, sinó que ell forma part d'aquesta capa social. Ell és el primer que, com diu Sant Pau, ha escollit la pobresa. És el primer dels senzills. És el primer que no ha anat ni de títols. Ell és el primer. Ell que és Déu amb nosaltres. Ell que és el regne de Déu enmig de nosaltres. El Senyor de l'univers ha escollit ser pobre i els seus col·laboradors són pobres i senzills, no savis ni entesos. I no perquè vagi en contra d'ell, sinó que els escull. Però aquí hi ha un altre. Fixeu-vos que els escollits per col·laborar amb Jesús no siguin savis i entesos no vol dir
que no s'hagin d'esforçar. Al revés. Fixeu-vos que el text d'avui ens posa d'una manera telegràfica. És a dir, els textos aquests són fets telegràficament perquè es vegi el que passa en totes les vocacions. Primer, què hi ha? La veu de Jesús. Un creient, vosaltres, jo, que estem aquí, hem hagut de sentir la veu de Jesús, que diu, segueix-me. Segueix-me. Aquesta és la relació personal amb Jesús. Aquí hi ha la força. Sense ell no podem res. És ell. Segueix-me. Fixeu-vos que el text diu, continua. No diu, segueix. Llavors l'apòstol s'asseu, comença a agafar la bolígraf, mira pros i contres, i amunt i avall, s'ho comença a rumiar. No. Diu, segueix-me. I diu el text, immediatament. Aquesta és una paraula que surt molt en el Nou Testament, sobretot als evangelis i sobretot a l'Evangeli de Sant Marc. Avui a Sant Mateu, però també surt molt. Immediatament. Quan un escolta la paraula de Déu, dirigidament, immediatament, ho ha de tenir tot de seguida. I això no és una vegada en la vida. El creient sap que tot sovint aquesta paraula se l'adreça en situacions conflictives i dures i li està dient el que ha de fer per seguir Jesús. Immediatament ha de deixar raonaments, justificacions i seguir-ho. I deixant-ho tot al seguida. Què té la seguida? Tot queda realitzat davant de Jesús. I aquest que només té nosaltres, com a creents, que només tenim aquesta força, aquesta saviesa, que és Jesús, la saviesa del Pare, que ens envia el seu Esperit. Aquesta és la nostra saviesa. I aquesta saviesa ens fa miralls llavors. Enmig de la fosca del món, hem de ser miralls que reflecteixen del Crist i es vegin tantes maneres. Per fer una cosa ben concreta que era Sant Pau, perquè no hi hagi divisions entre nosaltres. Perquè no hi hagi divisions entre nosaltres. Ser instruments de pau i reconciliació. Certament que nosaltres no som cridats per ser savis i entesos, però hem de superar els savis i entesos en dedicació, lucidesa i total dedicació. Certament que nosaltres som els savis i entesos, però la nostra opció és ens fa uns set de veritat, molt més, infinitament més, que qualsevol científic. Nosaltres estem escollits per ser savis i entesos, però hem de tenir un amor a la veritat, a la coherència i l'honestedat més facta que qualsevol científic, que qualsevol premi Nobel.